Jaume Sastre, estem avui aquí a la Dia del Pi de les Tres Branques. Com valores aquesta festa d'unitat dels Països Catalans? Bé, ha estat emocionant venir i bé, vull agrair a tota la gent que m'ha donat suport en el docent de Balears i venir aquí és carregar les piles, no? I ha estat emocionant. Tota la teva lluita pel tema de la vaga de fam, en defensa del català a les Balears, com ho has vist, el suport que has rebut de gent d'arreu del país? Bé, jo que voldria dir a tota la gent que m'ha donat suport que estigui tranquil·la, que la lluita continua. En aquests moments, a mitjan estiu del 2014, l'oposició a la política destructiva del PP contra la llengua, però també contra l'escola pública i de qualitat i en català, és més rotunda que l'any passat. En aquests moments els claustres responen amb més contundència i en gran majoria rebutgen les iniciatives d'imposició del PP, no? I el curs que ve serà un curs també molt mogut i en aquest moment ja l'assemblea de docents doncs ja per institut està perfilant l'estratègia de cara a l'any que ve. L'any que ve és un curs bàsic perquè el 2015 hi ha eleccions locals i també eleccions autonòmiques i aleshores serà molt important aquest curs. Què diries a tots els docents que estan lluitant contra l'aplicació del TIL a les Illes Balears? Bé, no només és el TIL, la taula reivindicativa són 10 punts, doncs dir-los que en fi, que som més forts i tenim més força del que a vegades ens imaginam i que ara cal insistir i perseverar. Això és una cursa de fons i ens hem de dosificar perquè hem d'arribar a la meta amb potència, amb reserves però que, en fi, que continuem a gas a fondo. La teva vaga de fam ha estat un acte de dignitat personal? Bé, la vaga de fam, aquest curs no va començar normal i no podia acabar normal, no? I a final del curs d'enguany, del 14, hi havia les eleccions europees i els 2 últims mesos el govern del PP, Bauzá, va davallar la intensitat de la repressió per intentar desmobilitzar-nos. Un dels objectius de la vaga de fam era precisament provocar un revulsiu i que tota la gent que va sortir a la manifestació més important que hi ha hagut a Mallorca de les 120.000 persones per mes de setembre, que totes aquestes persones, tots els docents, familiars, amics, parents, tots alumnes, pares de família, doncs que anar a votar a les eleccions de 25 de maig era molt important perquè si en aquestes eleccions Bauzá sortia reforçat, doncs ens esperaria una intensificació de la repressió. En canvi, va passar el que va passar, el PP va tenir un fracàs històric, va davallar de 7 punts, va obtenir el pitjor resultat que havia tingut mai el PP, i això va ser una càrrega de moral per docents, que ara ens sentim forts i preparats per plantejar l'any que ve, el curs vinent, una altra gran batalla i arribar en el mes de maig, que hi haurà les eleccions, a màxima potència i passar comptes amb en Bauzá i la política repressiva del PP.